Així no ho hi vas, per dir alguna cosa. Tomeu Deà, membre de Tramuntana 21, puntua amb un 7 sobre 10 la gestió que s'ha fet de la serra en els 12 anys que fa de la declaració que li concedí la UNESCO. Estem en camí, per dir-ho d'una manera intermitja, és a dir, s'ha de fer molta feina en la rentabilitat agrària, s'ha de fer molta feina en la connexió turística, en el tema de la gestió de visitants i sobretot amb ajudar que la rentabilitat faci que la gent se pugui viure de si mateixa sense haver de dependre de les ajudes. El Consell de Mallorca, organisme del qual depèn el Consorci Serra de Tramuntana, precisament vol potenciar els ajuts als particulars. Gran part del pressupost que tenim, que són 2.600.000 en el Consorci, que és el que se destina, que s'ocupa per part del Consell a la Serra de Tramuntana, doncs van destinades precisament a manteniment, en col·laboració, en aquest cas especialment en els propietaris. I sí, durant aquesta legislatura aquest pressupost se veurà sense cap dubte augmentat. El nou equip de la institució diu que redactaran una llei nova de la Serra de Tramuntana amb la voluntat que sigui més consensuada, han dit, amb tots els actors. Alhora volen que es faci difusió dels valors de la serra entre la gent gran i també la joventut.